Se haga una pregunta. Temps, la melomanía es la pasión per... Pels melons. No, ja. Mira, te vaig a dir una cosa. No és bona, però te la compre, vamos, melomania. Què vol dir? Aficionat als melons. No? A veure, com ho diries tu? Aficionat als melons. Meloman, un meloman. Meloman també podria ser de l'home meló. Un superheró, també. Soc meloman! No dic això, que després m'he dit la seua així de cop. Va. Eres un crac. Te dic una cosa, que sàpies que això va per a xarxes socials. I el sàpies, tot i el sàpies. Va, anem amb la següent pregunta. És la música, és la música, la música. No, ja, ja, ja. Però podria ser de melons. És que m'agrada més. És que m'agrada més el teu. Anem allà. Següent pregunta.